El col·làgen amb magnesi d'Anna Maria La Justicia t'ofereix aquest espai. Bona nit. Pere Aragonès i Pedro Sánchez acorden un cara a cara en la primera trobada des del Catalan Gate. Avui han conversat prop de 3 minuts a la trobada del Cercle d'Economia mentre esperaven la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen. Aragonès diu que s'ha trencat la confiança, mentre que Pedro Sánchez ha preferit no parlar de la trama d'espionatge. El que està passant allunya les possibilitats d'estabilitat de la legislatura espanyola. De fet, la confiança està trencada. Está a cero. Mi profundo respeto por Cataluña, mi respeto y consideración hacia su sociedad y hacia sus instituciones, y mi firme voluntad de continuar avanzando en el diálogo, la negociación y el acuerdo. La presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, ha rebut el Premi del Cercle d'Economia. Considera crucial la connexió per canonades de gas des de Catalunya cap a França. Abans, el conseller d'Economia, Jaume Giró, havia reclamat al govern espanyol la cogestió dels fons europeus de recuperació. I un altre nom propi destacat del dia, El Sartadi. Ha anunciat que deixa la política per raons personals i l'any que ve no serà la candidata de Junts a l'alcaldia de Barcelona. No puc més. Ara no tinc l'energia per seguir, no tinc l'energia per seguir servint a la ciutadania com es mereix. A Madrid, una fortíssima explosió en un edifici del barri de Salamanca ha causat 2 morts i 18 ferits, un de greu. I a l'Havana, a Cuba, també una explosió ha deixat almenys 8 morts. Ha afectat greument l'històric i luxós hotel Saratoga. Encara se'n desconeixen les causes, però les primeres investigacions apunten a una fuita de gas. El cas d'Igualada destapa la incapacitat del sistema judicial per detectar la perillositat d'agressors com el detingut per aquesta violació. Segons ha pogut saber TV3, de Brian Céspedes no constaven antecedents, malgrat ja està condemnat per agressió. En els esports, el Baxi Manresa busca aquest vespre la primera final europea de la seva història. El conjunt del Bages s'enfronta amb el Ludwigsburg alemany en el primer partit de la Final Four. Gairebé 3.000 seguidors donen suport a l'equip manresà a Bilbao. Empieza la pesadilla. I a les estrenes de cine arriba un Doctor Strange de la factoria Marvel, obert a realitats alternatives, ple de cameos i sorpreses. També es pot veure Red Rocket, amb una antiga estrella del porno que toca fons. En aquest Telenotícies repassarem la cartellera. Ese tío. Joder, perdón por el tacón. Estoy bien, ¿eh? Pere Aragonès ha forçat Pedro Sánchez a acceptar una reunió cara a cara urgent per aclarir com s'ha gestionat l'escàndol Pegasus.